Gràcies, presidenta. Conseller, diputats, diputades. La primera qüestió que voldria plantejar és que quan decidim o una altra política fiscal, què és el que estem decidint? I el que estem decidint és, en definitiva, quin model d'estat del benestar volem, i cal tenir present en aquest país, no ho diem nosaltres, ho diu l'Observatori Social i la Caixa, un estudi finançat per la mateixa Caixa, que diu que tenim un estat del benestar molt ineficient per fer front a la crisi. Per exemple, el sistema públic només treu de la pobresa el 30% dels menors. Quan debatim de política fiscal, estem decidint, en definitiva, quin model de país volem i el valor que donem a l'equitat social i a la distribució de la riquesa. En uns moments, cal recordar-ho, en què es posa més en evidència que mai el dèficit social que Catalunya ve arrossegant i que s'ha agreujat per la crisi. 900.000 persones aturades, caiguda de la renda disponible a nivells de 2002, 29% de la població en risc de pobresa, segons un estudi de la Diputació de Barcelona, 26% dels nens i nenes en situació de pobresa, i en el conjunt de l'Estat es produeixen un desnonament cada quart d'hora. Aquest és el quadre social que tenim en aquests moments. I quan parlem de política fiscal estem parlant dels instruments, dels drets, dels serveis públics que tenim per fer front a aquestes situacions que no són noves, però que la crisi i les retallades socials han agreujat. Feta aquesta introducció, el grup d'Iniciativa Verds Esquerra Unida presenta aquesta proposició de llei de modificació, més ben dit, de recuperació de l'impost de successions. Primer el manteniment i ara la recuperació d'aquest impost de successions ha estat un objectiu polític fonamental pel nostre grup parlamentari. I paradoxalment és el nostre grup, és un grup de l'oposició que presenta una proposició de llei per donar compliment a l'acord de govern. Vull recordar què diu l'acord de govern signat per Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Diu el següent: modificació de l'impost sobre successions i donacions per incrementar-ne la progressivitat i el potencial recaptatori. Fa només 15 dies, en el darrer ple, es va aprovar una moció que instava el govern de la Generalitat a presentar, en tot cas, en el marc de l'actual exercici pressupostari, un seguit de mesures fiscals, entre les quals estava una reforma legislativa de l'impost sobre successions i donacions segons un seguit de principis, entre ells que es garantís una recaptació assimilable com a mínim a la que garantia la simple derogació de la llei de 2011. Moció a la qual, pel que fa a les mesures fiscals, nosaltres vam votar favorablement. Doncs bé, la reforma que proposem pensem que reuneix aquestes característiques que es deien en aquella moció i algunes més, com tot després explicaré. Miren, aquesta legislatura va començar bé en matèria fiscal, aprovació de la modificació de l'impost de patrimoni i creació de l'impost de dipòsits bancaris. Avui, una mica obligats per les circumstàncies i amb un retard de mesos, hem aprovat l'increment de l'impost de transmissions patrimonials. Però, de moment, aquí s'ha quedat. Un dels impostos més importants, l'impost de successions, i el segon, després del de dipòsits bancaris en capacitat recaptatòria, encara no sabem on està ni en quina fase de tramitació en el govern es troba, si és que està en alguna. En aquests se'ls han acabat les presses. Sembla que el govern ho vol aprovar amb els pressupostos, amb la llei de mesures, uns pressupostos que el soci de govern, Esquerra Republicana, sembla que de moment no vol aprovar. I semblaria, no ens queda clar, que Esquerra Republicana ho voldria aprovar en una llei específica. Nosaltres volem les dues coses, pressupostos i impost de successions, perquè ara estem sense una cosa i sense l'altra. Però si no arriben els pressupostos, com a mínim permetin que es tramiti la modificació de la llei d'impost de successions perquè no podem esperar més des del punt de vista també dels ingressos de la Generalitat. La seva actitud contrasta amb la de la legislatura anterior. La legislatura anterior es van donar pressa a l'aprovació de la modificació de l'impost. Es va aprovar en lectura única l'1 de juny de 2011 i de forma independent dels pressupostos que van entrar, si no vaig errat, en aquell mateix període. Van suprimir pràcticament l'impost i amb ell també el debat parlamentari. Val a dir, això sí, que ho van fer després de les eleccions municipals que es van produir, després d'una onada de mobilitzacions en què no semblava segurament massa estètic haver-ho provat abans. Però ho van acabar fent, van suprimir l'impost i, com deia, van impedir el normal tràmit parlamentari i ho van fer amb el suport del Partit Popular. En aquest Parlament aquesta ha estat una qüestió debatuda ja en altres ocasions i voldria fer, ni que sigui ràpidament, un repàs
aquests debats que s'han produït. El 2010 es prova una reforma de l'impost, es consoliden les modificacions introduïdes en la llei de mesures del 2009 pel que fa a incrementar substancialment les reduccions de l'impost en funció del grau de parentiu i a l'aplicació d'una nova reducció addicional per parentiu de la base imposable a fills, cònjuges, ascendents i descendents. El pas d'una tarifa estructurada en 16 trams, amb un tipus màxim quasi del 33%, a una tarifa estructurada en 5 trams, amb un tipus màxim del 32%. La reforma del 2010 va fer que aquest impost no el paguessin ni les classes treballadores ni mitges. El 94% dels contribuents en va quedar exclòs. Només l'havia de pagar el 6% de les persones que heretaven una gran fortuna. I les reduccions per parentiu introduïdes a la llei aquesta del 2010 van situar Catalunya com la comunitat autònoma amb menys tributació per impost de successions entre totes aquelles que havien optat per la quasi exempció. Aquella reforma no es va arribar a aplicar íntegrament per la reforma imposada pel primer govern d'Artur Mas, però ja va suposar una minva important dels ingressos de la Generalitat. Però com a mínim garantia que les rendes més altes, aquell 6%, les que superaven els generosos mínims exempts de cada grup de parentiu tributessin. Com a mínim aconseguia això. Hi ha modificacions que es van fer també en aquell moment que nosaltres volem mantenir, com les més favorables a l'empresa familiar i a la reducció per l'adquisició de béns i drets afectats a una activitat econòmica o de participacions en entitats de persones amb vincles laborals o professionals no necessàriament familiars, o la bonificació per les cooperatives i les societats laborals, qüestions que en aquell moment el nostre grup va insistir molt. El 2011 es produeix la pràctica supressió de l'impost, que de fet va ser, jo diria que l'única promesa que devien complir del seu programa electoral. La reforma del 2011 va suposar la bonificació del 99% de la quota per fills, filles, cònjuges, pares i mares. Va ser, cal dir-ho, vam dir en el seu moment, una reforma classista a l'introduir bonificacions per herències multimilionàries sota l'argument d'alleugerir a les classes mitges, cosa que ja s'havia fet en la reforma anterior. I sense cap justificació econòmica. Cal recordar que el 68,2% de la recaptació s'obté dels fills ascendents i descendents, és a dir, que és el gruix principal. Jo diria que fiscalment en aquell moment van estirar més el vas que la màniga. I Catalunya va passar a ser, juntament amb Madrid, el País Valencià i Múrcia, la comunitat autònoma més desfiscalitzada pel que fa a l'impost de successions. Comunitats autònomes que per tenir bonificacions tan elevades es coneixen tècnicament com a quasi exempció. Pràcticament no existeix l'impost. Aquesta és l'excepció i no la norma en la resta de les comunitats autònomes, que de forma general han establert deduccions del 100% per l'habitatge habitual, però no per la resta del patrimoni que queda sotmès a tributació. I això també desmuntava un dels arguments que tant es deien en el seu moment, que era el de la deslocalització de les fortunes, el de la competència fiscal, que de fet mai van acabar de demostrar. I ara per què volem recuperar l'impost de successions? Doncs bàsicament per 3 raons. Per raons econòmiques, per raons socials i per raons ètiques. Per raons econòmiques, perquè és necessària una política d'ingressos urgent en temps de crisi. Es van pràcticament, com els deia, suprimir l'impost de successions precisament la primera vegada en la història recent que reduïa el total del pressupost de la Generalitat. Podem dir que les retallades socials van finançar la supressió d'aquest impost. El govern de la Generalitat, en temps de crisi, ha d'aprofitar tot el marge fiscal que té, tota la capacitat normativa que disposa per incrementar els ingressos i reduir l'ajustament pressupostari, reduir les retallades. En el debat a la totalitat de la reforma de 2011, el conseller Mascolell deia: estem convençuts que els beneficis globals són clarament superiors al cost i que és una reforma que val la pena fer. Quins han estat aquests beneficis globals d'aquesta reforma? De 2008, i ja incloc la reforma que va fer el govern d'Entesa, fins ara la recaptació de l'impost ha passat de 800 milions d'euros a, segons les darreres dades que hem pogut veure, 344, xifra que també s'explica per cobraments ajornats. Són els efectes de les dues reformes que s'han produït, una caiguda substancial dels ingressos. Per tant, quins han estat aquests beneficis? Per la majoria, segur que no, per la majoria de la ciutadania. Pels ingressos de la Generalitat, tampoc.
Per tant, la durada de la crisi, la situació social en la que estem, fa imprescindible una nova política d'ingressos. Cada euro que es deixa d'ingressar, el govern l'acaba convertint en una retallada més. I els deia aquest matí, si s'haguessin aplicat totes les mesures fiscals que nosaltres i altres grups els vam proposar ja la legislatura anterior, haguessin ingressat més de 1.000 milions d'euros a l'any. Segona raó, les raons socials. El creixement de la desigualtat. Miri, des de 2006, la renda de la població, del sector de la població amb les rendes més baixes ha caigut un 5%, mentre la de les llars més riques s'ha incrementat. La diferència entre la renda dels sectors més empobrits i la dels més rics s'ha incrementat un 30%, desmentint aquella idea de que tots els sectors socials pateixen per igual la crisi. Això no és veritat. També en moments de crisi els rics es fan més rics. Això ho diu l'informe FOESA de Càritas. Per tant, la supressió de l'impost de successions, que és un impost fortament redistributiu, alimenta aquesta tendència. És una decisió que no va a favor de la majoria silenciosa, sinó a favor de la minoria adinerada. Diria que és una crida a la insolidaritat. Com els deia abans, estem fent un debat sobre el model de societat que volem i sobre el paper que hi han de tenir les administracions i si es considera o no necessari la redistribució de la riquesa. Mirin, abans de la reforma del 2012, aquest era un dels impostos amb major capacitat redistributiva. No carregava sobre les rendes del treball i sí sobre les grans fortunes. Fins al 2010, el 40% de la recaptació provenia del tram de renda superior, les persones que rebien 400.000 euros habitatge a part. Més del 80% dels ingressos provenia del 15% de les persones amb majors herències. Per tant, eren les persones més riques, al contrari del que es deia, i no les classes mitges, el que pagaven aquest impost. És un impost que contribueix a la igualtat d'oportunitats, evitant que una persona, pel fet d'haver rebut una herència, quedi exempt de la cultura de l'esforç. És un impost, de fet, històricament, és un impost d'arrel liberal, que no neoliberal. Vostès recordaran el grup de milionaris nord-americans que estaven a favor de l'impost perquè un dels objectius de l'impost era precisament evitar que es perpetués una aristocràcia del diner, que l'únic mèrit de ser fill de i no el mèrit del treball i de la cultura de l'esforç. I més recentment, Buffett, Gates i altres multimilionaris americans, se'n recorden? Buffett, el milionari aquest que deia que la lluita de classes existeix i que l'està guanyant la meva classe, vull dir la seva, no la meva, doncs aquests senyors ara el que han proposat és incrementar, fa uns mesos, l'impost de successions amb un argument que deia el següent. Tenim l'opció de cobrar un petit percentatge dels impostos als més rics, que el poden pagar perfectament, o fer retallades socials a qui més ho necessiten. Això ho deia l'hereva de la fortuna Disney. Jo crec que és un argument que podem utilitzar perfectament aquí. I finalment, la tercera raó, per raons ètiques. Cal corregir una injustícia. En el moment que es produïen les màximes retallades que s'han produït, les retallades socials més grans que s'han produït a Catalunya, en aquest moment establien vostès, el govern, un privilegi només pel 6% de la ciutadania. En el moment que retallava salut, educació i serveis socials, que es perdien llocs de treball públics, establien, consolidaven un regal fiscal per a aquell 6%. La pregunta és, per què una persona que hereda 1 milió o 2 milions d'euros no ha de pagar res? Amb dades de 2008, més de 1.000 persones van heretar més de mig milió d'euros i més de 100 cònjuges van declarar un patrimoni de més d'1 milió d'euros. Aquest sector social no pot pagar, no pot contribuir a l'esforç per sortir de la crisi? Nosaltres pensem que sí. Mirin, cal defugir el clima, cal combatre el clima antifiscal que vostès mateixos, Convergència i Unió, va contribuir a crear durant tots aquests anys contra aquest impost. Un clima antifiscal que ens ha portat també a que siguem un dels països amb un nivell de frau fiscal més elevat. Quina és la nostra proposta? La nostra proposta s'emmiralla a la que ha fet, a la que hi ha al govern a Andalusia. Proposem reduir les reduccions de parentiu anteriors al 2009, que eren molt elevades, entre 275.000 i 150.000 euros. Evidentment, eliminar la bonificació del 99%, però com a novetats el que volem també és introduir una exempció a partir de per sota de 160.000 euros i evidentment que quedi exclòs l'habitatge habitual que quedarà exempt
fins als 500.000 euros. D'aquesta manera també es preserva les classes mitges i treballadores. Només afectaria el 10% dels contribuents i es permetria una recaptació addicional d'entre 400 i 500 milions d'euros. Permetria recaptar el 78% del que havia estat l'impost inicial. Em sembla que és una mesura justa i progressiva i que, a més, com els deia, no afecta a treballadors ni a classes mitges. Mirin, pensem que ara és el moment, per acabar, és el moment de mirar endavant, que tenim l'oportunitat, com han fet aquest matí, d'arribar a un acord molt ampli en el qual l'oposició d'esquerres es pugui sumar a una mesura que nosaltres creiem que és imprescindible i que forma part de l'acord de govern. Fa pocs dies coneixíem la notícia que Esquerra volia agilitar aquest impost. Ara tenen l'oportunitat d'aprovar la seva tramitació. Estem disposats a negociar, a debatre en el seu contingut, però estem convençuts que no podem esperar més. La situació social del país no pot esperar més. Les finances de la Generalitat no poden esperar més. Els demano, doncs, el seu suport a la tramitació d'aquest projecte de llei per una qüestió de justícia, d'equitat i per mantenir i garantir els serveis públics. Gràcies. Gràcies, presidenta. Voldria començar recordant-li al senyor Falcó que això de l'impost de la mort ho porten en l'acord de govern. No ens hem inventat nosaltres, això. Jo ho he llegit. Això de l'impost de la mort que vostè diu, vostès ho han signat amb el grup d'Esquerra Republicana. Una altra cosa és que al final acabin fent una reforma cosmètica que no serveixi absolutament per a res. Serà interessant veure vostès la proposta que acaben proposant. Però, agafant les seves paraules, vostès, en el seu programa de govern, porten l'impost de la mort. Miri, sobre les diferents coses que s'han dit, a mi em sorprèn molt aquesta concepció que tenen vostès de classe treballadora i classes mitges. Una persona que hereda 1 milió d'euros, 2 milions d'euros, és classe mitja i classe treballadora, però vostè a quin barri viu? A Badalona, d'on és vostè? La classe treballadora i la classe mitja és així? Miri, jo vaig molt per Badalona i crec que no són precisament aquests, la classe treballadora i la classe mitja, que Iniciativa Verds Esquerra Unida està acostumada, diguem, a tractar. No sé si Convergència i Unió sí que ja està més acostumada. Miri, a mi em sembla escandalós. Em sembla escandalós que el 6%, o el 10%, mira la nostra proposta és del 10%, de les rendes més altes, de les famílies més riques, no pugui pagar aquest impost. No em digui lo de la vídua, que no és veritat. No m'ho digui lo de la vídua, perquè també preveiem un mínim exempt de 160.000 euros i mantenir algunes de les deduccions justament per preservar aquesta classe mitja. Estem parlant del 10%. Del 10% només. No em digui que no es pot fer aquest esforç. Vostès que han acomiadat gent del sector sanitari, del sector educatiu, que han fet retallades socials a tort i a dret, no poden demanar a aquesta classe mitja que vostè coneix, tan rica d'1 milió, 2 milions d'euros, no els hi poden demanar un esforç també per contribuir a la sortida de la crisi? Miri, una reflexió que no és ètica, que és econòmica. Ja sé que vostès parteixen d'aquella idea que millor que els diners estiguin a la butxaca de la gent, en aquest cas d'una minoria del 10%, que no que els tingui l'administració, que segurament els malgastarà en salut, en educació, oi senyor Teixidor, que és aquesta filosofia liberal, no? En salut, en educació, en serveis socials. Però, escolti, on fan més serveis aquest 1, 2, 3 milions, 4, 10 milions d'euros? En aquests moments, on fa més serveis? A les butxaques d'aquesta gent? O fan més serveis justament per evitar les retallades en el sector social, en el sector sanitari o en el sector educatiu? Escolti, nosaltres plantegem una reforma que efectivament va més enllà de la que va fer Convergència i Unió el 2011 i que canvia algunes coses de la que es va fer el 2010, efectivament. I ens agafem amb un argument que vostès han dit moltes vegades per justificar les pròpies mesures i que el govern de l'Estat també utilitza moltes vegades per justificar les pròpies mesures fiscals, que és estem en una situació excepcional. Potser ho tenien que haver vist, té raó vostè, potser el 2010 la reforma que es va fer, la reducció que es va fer era excessiva donada la perspectiva de la situació econòmica en la qual finalment ens hem trobat. Probablement, corregim-ho, perquè si estem en una situació excepcional en la que vostès diuen que fan coses excepcionals com retallar, oi que diuen que no els agrada retallar? Doncs escolti, tampoc no els agradarà potser pujar l'impost a aquest 10% de les famílies més riques, però fem l'esforç compartit. Això és l'únic que els demanem. Estem davant d'una situació excepcional. I si estem davant d'una situació excepcional, hem d'aplicar mesures excepcionals. Vostè deia, escolti, vostès fan això perquè no volen parlar del greuge fiscal amb l'Estat. Mirin, nosaltres, vostè se'n recordarà que nosaltres hem votat a favor del concert econòmic solidari.
o no se'n recorda. Vostè recordarà que nosaltres tenim un determinat discurs que potser no és exactament igual que el seu sobre el tema de les balances fiscals. Segurament hi ha expressions que a nosaltres no ens acaben d'agradar, com això d'Espanya en roba, perquè nosaltres creiem també en la solidaritat. Però, escolti, i el greuge social de la fiscalitat entre classes? Jo li deia al principi de la meva intervenció, les desigualtats entre rics i pobres s'han incrementat més d'un 30%, i això no existeix. És a dir, el greuge fiscal de Catalunya en relació a l'Estat existeix, i el greuge fiscal entre classes a Catalunya també existeix. Nosaltres volem veure les dues realitats, no només una realitat. I pel que fa al senyor Coto, home, em sorprèn, i també és un argument que el senyor Falcó ha utilitzat, aquesta idea que és un impost que ja grava dues vegades allò que ja s'ha pagat fiscalment. I quan anem a comprar al supermercat, el que comprem no està gravat de diferent forma, amb l'IVA o fins i tot també amb l'IRPF, i quan comprem un cotxe? Quan comprem el cotxe no es grava de diferents maneres aquell cotxe? O en el cas dels habitatges, no es grava de diferent manera, per l'IBI o per altres fórmules, aquell habitatge? No fem demagògia. Si vostè la seva opció no és la de la cultura del treball, no és la del mèrit, si vostès estan a favor de la consolidació d'una aristocràcia del diner a Catalunya, d'aquest 10% de les classes més riques, doncs, home, és bo saber-ho. És bo que la ciutadania ho sàpigui. És bo que la ciutadania sàpigui que en el moment en què avui mateix estan retallant els centres sanitaris de Catalunya, vostès volen preservar de qualsevol esforç fiscal amb aquest sector social. Jo crec que això és bo que la gent ho sàpigui. Em deia el senyor Coto, és que els rics no paguen aquest impost, perquè els rics tenen SICAPs i altres, sí, tenen l'evasió fiscal. D'acord, però miri, les dades diuen que sí que pagaven. L'any 2009, el 9,9%, només el 9,9% dels declarants, que eren els de les rentes més altes, aportava el 78% de la recaptació. Per tant, aquesta dada diu que sí que en realitat pagaven i que aquest és un impost útil. Vostè, el PP, fa aquesta cosa asimètrica amb els impostos. És a dir, la seva manera de mesurar és que aquells impostos que pugui fer la Generalitat o les comunitats autònomes són dolents. Els que pugui fer l'Estat, tot i que vagin radicalment en contra del programa que històricament havia tingut el Partit Popular, són bons, perquè ens volen anul·lar la capacitat fiscal que tenim. Escolti, vostès han apujat l'IRPF, l'IVA, han apujat l'IVA. Què és millor? Què és més redistributiu? Què afavoreix més a l'economia? Vostès diuen que aquest impost perjudica l'economia. Què perjudica més a l'economia? Incrementar l'IVA, que és un impost indirecte que fa caure el consum, o gravar aquest 10% de rendes més elevades? Jo crec que és evident, no? Jo crec que és evident. Escolti, els debats fiscals jo crec que tenen una cosa molt positiva, que posen a cadascú en el seu lloc i permeten identificar on està la dreta i on està l'esquerra. Jo finalment voldria fer un prec també a altres grups de l'esquerra. El senyor Falcó deia que vostès volen recuperar el tripartit. Miri, nosaltres el que volem és seriosa i responsablement fer unes propostes, i aquest matí els hem aprovat una mesura que és del govern, en una matèria que és molt seriosa, com és la dels ingressos de la Generalitat i la política fiscal. Si ara vostès, per sectarisme, o Convergència i Unió o Esquerra Republicana, volen donar la raó al senyor Coto i que això no ho volen sotmetre a tramitació perquè ho presenta Iniciativa Verds i no un altre partit, doncs vostès veuran. Jo crec que avui tindríem la possibilitat de posar-nos d'acord amb la tramitació, que iniciï la tramitació. Escolti, deixin que iniciï la tramitació, discutim, fem les modificacions que siguin necessàries, però no ens diguin no només perquè ho presenti Iniciativa Verds i Esquerra Unida. Jo li demanaria també a Esquerra Republicana un exercici de coherència. De coherència. Perquè el problema polític, que em temo que hi ha al darrere de tot plegat, és que vostès, el govern, el grup de Convergència i Unió, no el vol tirar endavant aquest pressupost. Estan intentant guanyar temps perquè aquest pressupost no s'aprovi. Entre que estan els pressupostos, entre que sí i que no, vostès no el volen, aquest pressupost, que em sembla que vostè ho ha dit claríssimament. L'impost de la mort, senyor Falcó, que està en el seu programa, vostès no el volen. Per tant, en un exercici de coherència, avui tindríem la possibilitat que s'expressés una majoria molt favorable a aprovar un impost per una qüestió de justícia, de redistribució de la riquesa i, com els deia, a favor del manteniment dels serveis públics. Gràcies.